Vinga, doncs anem a la versió tràgica. Molt bé. Eva Cargol. I les coses importants. Capítol 10. Versió tràgica. Aquí em trobo parlant sola de nou en aquest autobús nocturn. Després de llargues jornades d'emoció i aventura, torno a Sabadell, la ciutat que m'ha vist créixer. I no ho faig per voluntat. Ho faig perquè el destí, que fins ara ha guiat les meves passes, no m'ha donat cap nova senyal, cap pista d'on dirigir-me. A tocar destinació Sabadell. Primera parada, Sòria. A ver, ¿dónde me sitúo? No pot ser. ¡Dios mío! ¡Caracolito! ¡Qué coincidencia! ¿Me puedo sentar a tu lado? El Maromo Soriano. Serà aquesta la senyal del destí que estava esperant? Potser sí. Però vols dir? Aquest és l'home que em va trencar el cor. L'home que en la nostra única nit junts portava tal turca que es va quedar dormit sense arribar a tocar-me. Sí, és un senyal molt clar. I és un home molt atractiu. Va destruir el meu cor, però haig de sentir els senyals. I no sembla que hagi de passar res que canviï el curs dels esdeveniments. Aturin aquest autocar. Això és un segrest automobilístic. Tothom tranquil. Si es porten bé, ningú no prendrà mal. No! Això sí que no pot ser, aquesta veu. És la meva atracadora tiradora de trastos. Vaig marxar del seu costat per buscar les coses importants que no he trobat. I ara ella m'ha trobat a mi. Oh, Déus! És Eva Cargol. Oh, Zeus! Atracadora, tiradora de trastos. Creus en el destí? No, crec en l'acció dels homes. Senyores i senyors, honorables ciutadans passatgers, aquest autocar ha quedat confiscat. No pateixin, poden baixar. L'autocar és per la Cargol i per mi. Anirem fins a la illa de Creta. Dios, ¿en autocar? Sí, en autocar. Però això canviarà el meu destí per sempre més. Exacte. Aquí comença la teva nova temporada. ¿Cómo has vist ara, Oriol? Molt bé, molt hem bé. passat una mica, molt no? millor. Molt millor. Potser en lloc de dir Sabadell haguéssim pogut dir Micenes, no? Sí.